Un gos ensumava el lloc dels fets i els veïns comentaven la notícia que ha alterat la tranquil·litat del municipi de Torregrossa al Pla d'Urgell durant aquest cap de setmana. El dissabte a la nit, uns veïns van localitzar el cos sense vida d'un noi malià enmig del carrer Sindicat. Es tractava d'un temporer que s'allotjava a l'alberg municipal per treballadors del camp. A la tarda, s'havia estat barallant amb uns altres tres temporers que també estaven a l'alberg. Mos pensàvem que havia caigut d'un tractor, mos vam anar tensant i vam veure que era una persona, un noi morenet, mira, estès a terra i una mica de sang a terra, vull dir, no. De moment, els Mossos d'Esquadra han detingut els altres tres temporers, de nacionalitat senegalesa.